El Punt Verd Abuenc, que fa 12 anys que funciona a la Vila de Gràcia, vetllant per la recollida de residus i el reciclatge. La família Tabuenca s'han encarregat tota la vida. Ara hi ha el Llorenç, que des de ben petit es va criar aquí entre envasos, però antigament havia estat un recuperador del seu avi, que era drapaire, i després hi van estar els seus pares. Sortir del col·legi, encara que et creixis a recuperació, al col·legi que eres un estudiant dolent, venies aquí i a la tarda sempre havies de fer sacs d'ampolla, sempre havies de fer paquets de diari, vull dir que aquí sempre ens hem criat aquí. Això va començar l'any 39 amb el meu pare, que ell va ser el trapaire de tota la vida. Després, l'any 73, jo em vaig casar i vam continuar nosaltres amb el meu marit. Llavors, això ja ho vam anar canviant com anava evolucionant la societat. Ara han passat els meus fills, que són ells que ho fan, i ho fan totalment diferent a el que fèiem nosaltres. La diferència de quan estava el meu avi o estaven els meus pares, no hi havia tants residus, perquè estem evolucionant molt, però ens trobem que evolucionem molt en qüestió de generar residus. I aleshores nosaltres a l'hora de recollir aquests residus ens hem d'obrir al mercat. Actualment el Punt Verd Abuenca pot rebre fins a una vuitantena d'usuaris al dia. A més, fa col·laboracions amb entitats del barri, com per exemple amb el Centre Neida, o la recollida selectiva de taps solidaris amb el districte. El Punt Verd Abuenca va ser pioner en aquest tipus de servei directe amb els veïns i s'ha convertit en un punt molt important pel barri. Per això, recentment, ha rebut el reconeixement amb el Premi Vila de Gràcia.